Com cada any, el Poliesportiu de Vilassar de Dalt ha acollit la festa de cloenda de temporada del Club Patinatge Vilassar de Dalt. A les grades, incomptables familiars, mentre que a la pista les patinadores esperaven el seu torn per actuar. Hi va haver alguna actuació individual, però les més nombroses van ser les d'en grup. Coreografies amb cançons com la de Crazy de Beyoncé, Mamma Mia d'ABBA o de la banda sonora de Sirenetes de Cher. Van fer caure la bava a tots els pares i mares que no s'ho van voler perdre. Les més grans van fer diverses actuacions, com aquesta en la que comencen amb un barnús simulant que s'acaben de llevar. Enguany, com a novetat, es va fer l'anomenat show conjunt, que consisteix en que les patinadores que ja no poden seguir patinant puguin tornar a fer-ho, encara que només sigui per un dia. En total, 75 patinadors i patinadores d'entre 4 i 16 anys. Al final, com sempre, la gran majoria de patinadors i patinadores de Vilassar de Dalt van fer una actuació conjunta, una mostra més de la gran popularitat amb la que compta el Club de Patinatge.